tal? Molt bona nit. Dos veïns de Terrassa amb nacionalitat marroquina han estat detinguts a Bulgària en una operació conjunta contra el jihadisme dels Mossos d'Esquadra amb la policia búlgara. Us parlarem d'aquesta informació d'última hora, però també d'una informació esportiva que ens ha arribat també aquesta tarda. La dimissió de Joan Selma com a director general del Club Natació Terrassa a poques hores de l'Assemblea General que l'entitat agarenca fa aquest vespre. Sumari i comencem. A l'estiu, el peatge de les fonts a la C-16 es pagarà per quilòmetre recorregut. Caldrà disposar d'un teletac gratuït i, en el cas d'usar l'entrada 15 i la sortida 17, pot arribar a un descompte de gairebé el 80%. La Pobla de Mafumet i el Terrassa jugaran en el partit més atractiu de la 18a jornada a la tercera divisió. S'enfronten al líder i un equip que vol entrar per primer cop en llocs de play-off. Mil persones i 13 carrosses participaran a la cavalcada de Reis. El recorregut serà l'habitual, amb sortida a la plaça del Doctor Cadavall i arribada al Raval de Montserrat, en directe per Canal Terrassa. Dos veïns de Terrassa amb nacionalitat marroquina han estat detinguts a Bulgària en una operació conjunta entre els Mossos d'Esquadra i la policia búlgara contra el jihadisme. A més, també ha estat detingut un altre català. Els tres homes, de 18, 24 i 27 anys, van ser arrestats aquest dilluns a Bulgària, molt a prop de la frontera amb Turquia, quan es dirigien a Síria per incorporar-se a l'organització Estat Islàmic. Els Mossos van detectar la seva marxa i van sol·licitar-ne la detenció a través d'un ordre de recerca internacional per tal d'evitar que s'incorporessin a l'organització. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha comparegut aquest divendres a la tarda, fa poques hores, per donar detalls sobre aquesta operació. Espadaler ha explicat que els Mossos feia temps que havien detectat el procés de radicalització d'aquestes persones i la seva voluntat d'incorporar-se a l'organització jihadista. Ara mateix els tres joves romanen a presó a Bulgària i se n'ha sol·licitat l'extradició, tot i que pot trigar un parell de setmanes. El jutge ja n'ha decretat el seu ingrés a presó quan arribin a l'estat espanyol. Aquest divendres, a partir de les 2 del migdia, s'han fet escorcolls en 4 domicilis. 2 de Terrassa, 1 de Sabadell i 1 de Monistrol de Montserrat. L'operació, segons ha explicat el conseller, està dirigida per l'Audiència Nacional, que ha declarat el secret de sumari. Canviem de tema. Terrassa és, sens dubte, el municipi català més perjudicat per les ventades del passat dia 9. L'Ajuntament quantifica les pèrdues materials en prop d'1,5 milions d'euros. A més, des del consistori es lamenta l'actitud de passivitat de l'Estat espanyol davant les dues morts i els danys que el vent va ocasionar. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha lamentat que 10 dies després de la ventada que va matar 2 persones i va provocar danys que encara s'estan comptant, encara no s'hagi posat en contacte amb l'Ajuntament cap representant de l'Estat ni hagin visitat el territori. Ballart ha expressat la seva decepció durant el Consell Extraordinari d'Alcaldes i Alcaldesses del Vallès Occidental sobre els efectes de la ventada celebrat aquest dijous a la tarda. Terrassa és el municipi més damnificat de Catalunya per la ventada. El còmput dels danys que s'ha pogut fer fins ara puja a 1.406.000 euros només al casc urbà, és a dir, sense comptar els estralls produïts al medi natural, on els arbres caiguts es compten per milers. Només en la trama urbana, la reposició del miler d'arbres perduts comportarà una despesa de prop de 500.000 d'euros. Tota la fusta dels milers d'arbres caiguts a la comarca es destinarà a la producció de biomassa. Dins la ciutat, els habitatges són els que més van patir i els danys es calculen en uns 228.000 euros. Els segueixen els danys en escoles, amb prop de 165.000 euros, i en instal·lacions esportives, amb un valor de 156.000 euros. 10 dies després de les ventades, 168 persones encara treballen en tasques de neteja i reparació. El punt d'atenció presencial creat a la plaça Didó ha atès 132 consultes, la majoria tràmits de particulars amb asseguradores. També hi ha hagut reclamacions per caigudes d'arbres sobre vehicles particulars, que cobrirà l'assegurança de responsabilitat civil de l'Ajuntament. D'altra banda, els serveis tècnics municipals continuen treballant en l'elaboració de l'informe pericial sobre les possibles causes o factors de la caiguda del mur de l'Avinguda Jaume I, que va provocar la mort de 2 persones. El procés d'elaboració de l'informe serà complex, atès que inclourà diferents estudis tècnics, simulacions i proves de resistència de materials. Per això, no estarà complet fins al mes de febrer. Mentrestant, l'Ajuntament de Terrassa ha ordenat a la propietat de la finca on va tenir lloc l'accident que acabi d'enderrocar i que reconstrueixi les tanques perimetrals del solar.
El peatge de les Fonts es pagarà per quilòmetre recorregut a partir de l'estiu del 2015. Així ho ha anunciat avui el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila. Aquest peatge pot arribar a tenir un descompte d'un 80%. A partir del segon semestre de 2015 es pagarà per quilòmetre recorregut a la C-16. És la idea principal que ha explicat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, al peu del peatge de les Fonts. En aquest sentit, un dels punts que segurament eren més emblemàtics d'una situació atròfica que calia corregir era el peatge de les Fonts, una situació que estem avui aquí al peu del peatge en què clarament discriminàvem els ciutadans perquè no pagaven pel tram que recorrien, sinó que pagaven, en definitiva, per un criteri d'un peatge troncal. Això es corregeix. En aquests mesos s'hi instal·laran uns pòrtics i un sistema de software per poder saber exactament on entren i on surten els vehicles i abonar únicament aquesta distància. Un sistema que ja s'ha implementat als corredors del Maresme i el Garraf. Tots els conductors que es vulguin beneficiar d'aquests descomptes hauran de tenir TeleTag, un dispositiu que es podrà sol·licitar gratuïtament a les entitats financeres com una targeta. Això en el cas més extrem, que és l'utilització de l'entrada 15 i sortida 17, que seria la sortida de les Fonts, pot arribar a ser un descompte de gairebé el 80%, el que és el mateix de pagar 1,39 euros que es paguen actualment, passaries a pagar exclusivament 0,28. Així, si els dies feiners el peatge costa 1,39 euros, a l'estiu passarà a valer 1,13, un descompte del 18,7%, uns 8 cèntims per quilòmetre. Es mantenen també les bonificacions per dia feiner, un 45% menys, per recurrència i vehicle ecològic del 30% i per vehicle d'alta ocupació del 40%. D'aquesta manera, si un conductor vol estalviar-se la cua de la carretera de Rubí i agafa l'autopista, el peatge podria costar-li, si té alguna bonificació addicional, 22 cèntims. La C-16 es convertiria així en una anella de circumval·lació de Terrassa de pagament. Els responsables volen que l'autopista, per on circulen actualment uns 15.000 vehicles diaris, s'optimitzi i, paral·lelament, es descongestionin la C-58 i la C-55. Per reduir la sinistralitat d'aquestes dues vies, s'instal·laran barreres que separaran els sentits de circulació sense reduir-ne els carrils. El proper dilluns arriba la grossa de Nadal. Terrassa juga més d'11 milions d'euros al sorteig. Es calcula que cada terrassenc i terrassenca porta dècims i participacions per valor d'uns 51 euros. Les administracions de loteria de la ciutat han notat un lleuger augment de vendes respecte a l'any passat. Administracions de loteria de la ciutat tenen consignats 55.364 bitllets de loteria pel sorteig de la grossa de Nadal del proper dilluns. Si es venen tots els dècims, significaria que Terrassa jugaria 11.072.800 euros en aquest sorteig, 2 milions més que el 2013. Es calcula que cada terrassenca i terrassenca juga uns 51 euros. Cada cas, però, és diferent. Hombre, de gastar, habremos gastado con 40, todavía falta comprar con 40, 50 euros, entre lotería y participaciones. Pues ya digo, es decir, llevaré por lo menos 12 o 14, y de participaciones también llevaré unos 20, 40, unos 60 euros también llevaré, unos 70, por ahí. Sí, nada, dos o tres números, menos que el año pasado, porque bueno, claro, la cosa no está ahora, estoy sin trabajo también y tampoco... Dos o tres números. Els venedors asseguren que les vendes s'han incrementat un 10% respecte a l'any passat i encara queden els compradors de darrera hora. Els dècims més sol·licitats són els que acaben en 5 i en 7. La terminació 14 està esgotada a moltes administracions locals. A tot Catalunya s'han consignat 2,1 milions de bitllets per valor de més de 433 milions d'euros. Es calcula que cada català juga uns 57 euros en aquesta rifa. La mitjana és inferior a la tònica espanyola, on se superen els 61 euros per habitant. El compte enrere ja ha començat. Dilluns el sorteig repartirà 2.240 milions d'euros. Ignasi Puig relleva Miquel Samper al capdavant del Col·legi d'Advocats. L'acte de traspàs s'ha fet avui en el decurs d'una assemblea ordinària a la mateixa seu del Col·legi. Durant la trobada també s'ha aprovat el pressupost per l'exercici 2015. Ignasi Puig ja és el nou degà del Col·legi d'Advocats a Terrassa.
Aquest divendres ha pres possessió del càrrec en substitució de Miquel Samper, degà dels últims 8 anys. L'acte de traspàs s'ha fet en el decurs d'una assemblea ordinària a la mateixa seu del col·legi, que ha servit també per aprovar el pressupost a l'exercici 2015. El nou degà ha lliurat als membres sortints de la Junta, inclòs l'ex-degà, les anomenades matopes, una placa en agraïment a la tasca feta. Col·legi d'Advocats de Terrassa, el senyor Miquel Samper Rodríguez, en agraïment a la feina feta i en reconeixement a la incondicional dedicació com a degà de la Junta de Govern d'aquest il·lustre Col·legi d'Advocats de Terrassa, anys 2007-2014. Entre els objectius d'Ignasi Puig, ser present en tots els àmbits de la societat i escoltar la veu dels col·legiats. El Col·legi d'Advocats ha de tenir una ànima social, i quan dic l'ànima social em refereixo a defensar doncs, aquelles persones més desprotegides, aquelles persones més desfavorides, i que nosaltres els advocats, com a garants de l'estat de dret, doncs, hem d'estar al costat d'aquestes persones i intentar doncs, que quan se'ls conculquin drets doncs, sortir amb la seva defensa. Poder escoltar els suggeriments, les idees, les opinions, i a partir d'aquí és el que el col·legi ha d'intentar, doncs, en tot moment, doncs, que el col·legiat es vegi representat en la seva junta i que, per tant, doncs, estem a la seva disposició. També aquest divendres han pres possessió del càrrec els altres membres de la nova junta. Jaume Sales com a diputat primer, Mireia Laveries com a diputada tercera, Dolors Tauler com a diputada sisena, Elisabet Planes com a bibliotecària comptadora i Pere Molina com a secretari. La d'Ignasi Puig va ser l'única candidatura presentada a les eleccions parcials. Miquel Samper, degà dels últims 8 anys, ara provarà sort com a cap de llista de Convergència i Unió per les eleccions municipals. A banda del ja ex-degà, també ha estat al traspàs la seva antecessora, Maria Vidal. Marxem ara fins a l'Ajuntament perquè avui l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut una delegació de la nova Junta Directiva del Consell de Joves de Terrassa. El grup estava encapçalat per la presidenta de l'entitat, Patricia Reche, qui ha exposat a l'alcalde el seu pla de treball per al període 2014-2016, és a dir, pels propers 2 anys. La reunió que ha tingut lloc a la seu de l'alcaldia s'emmarca dins les diferents trobades que l'alcalde manté amb les entitats i associacions de la ciutat per conèixer de primera mà la seva història, feina i objectius futurs. Comencem el bloc del ple ordinari d'aquest mes de desembre explicant, entre d'altres temes, que es va guardar un minut de silenci per les dues víctimes de les ventades. Pel que fa a temes estrictament polítics, tots els grups municipals amb representació a l'Ajuntament s'han compromès a redactar un document de mínims per demanar a la Generalitat més inversions en equipaments educatius i infraestructures. Tots els grups municipals amb representació a l'Ajuntament de Terrassa s'han compromès a seure plegats i elaborar un document de mínims per sol·licitar a la Generalitat de Catalunya que incrementi la inversió per resoldre els projectes més necessaris per la ciutat i la comarca, tant pel que fa a equipaments educatius i sanitaris com obres i infraestructures. Ho ha motivat una proposta de resolució presentada pel grup municipal socialista, que demanava el suport de la resta de formacions a les 19 esmenes del PSC als pressupostos de la Generalitat. El PSC ha acabat retirant la moció davant la demanda d'alguns grups i la petició de diàleg i consens d'altres. Soy de la opinión que en este momento tan complejo, por lo que hace la referencia a la situación económica y de desocupación, y también por esto mismo, creo que estos proyectos se deben llevar a término, lo que dará un impulso desde el mismo momento del inicio de estas obras, económico y por ende social. Y no nos olvidemos del objetivo primordial que tienen cada una de estas infraestructuras pendientes, la mejora del día a día de los ciudadanos y por ende de la ciudad. Yo, de verdad, que le demanaría que retiressin la proposta de resolució, que seguessin tots els grups, jo estic convençut, i obrir la mà també des d'aquest criteri i concepte de ciutat al grup de Convergència i Unió, perquè acabessin consensuant doncs, aquelles que d'alguna manera marquen una prioritat de cara a traslladar al govern de la Generalitat. No? Al nostre grup parlamentari li hem traslladat un total de 22 propostes d'inversions o d'actuacions per a la ciutat de Terrassa. Coincideixen íntegrament amb la proposta que presenta el grup municipal socialista? No. En el seu cas són 19, hi hauria una coincidència d'11. Però què buscàvem nosaltres en aquests moments? És indubtable que el projecte de pressupostos de la Generalitat, la partida que destina a Terrassa, 27 milions i mig, 28, no sé exactament, Terrassa, la quarta ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, és una vergonya. Nosaltres sempre estem disposats a treballar des d'aquest grup pels interessos d'aquesta ciutat i en elevar, en aquest cas, doncs, el govern de la Generalitat les necessitats que té Terrassa. Les podem consensuar, ens podem posar d'acord. Una altra cosa és que pressupostàriament després puguin ser complertes amb aquest pressupost que no sabem ni si finalment s'aprovarà.
si hi ha el compromís de tots els portaveus de seure i de presentar el proper ple de gener una proposta consensuada i única, no volem tenir més protagonisme, sinó que sigui la ciutat la que surti guanyant. Per tant, per nosaltres cap problema sempre que hi hagi aquest compromís per part dels diferents portaveus. Després de la retirada de la proposta socialista, tots els regidors amb representació a l'Ajuntament han acordat trobar-se en junta de portaveus per arribar a un acord. L'objectiu és aprovar-lo al ple del proper mes de gener. Per primera vegada, l'Ajuntament de Terrassa ha viscut un ple amb un regidor no adscrit a cap partit. És el cas d'Antonio Pereira, que ha deixat el Partit Popular i que la seva presència ha generat un gran debat. El ple del mes de desembre ha estat el primer pel regidor Antonio Pereira com a regidor no adscrit, després que anunciés que deixava el grup municipal del PP fa 3 setmanes per desacords amb el partit. Aquest fet no només ha suposat un canvi per la formació política de la que formava part, que ha passat de tenir 4 a 3 regidors, sinó també pel saló de plens i el seu funcionament. Pereira ha canviat la seva ubicació en el bancal de l'oposició i ha passat a seure a l'altre extrem del Partit Popular, al darrer escó de la filera, just al costat dels regidors de Convergència i Unió. A més, s'ha sumat al seu torn de paraula el de la resta de grups, ja que Pereira pot intervenir i votar en cadascun dels punts de debat. Aquest fet no ha agradat gens al portaveu del Partit Popular. Gabriel Turmo ha recordat de forma reiterada durant tota la sessió que el reglament orgànic municipal que regula les intervencions en el ple i tal com està redactat actualment només contempla que ho facin els grups municipals i en cap cas un regidor no adscrit. El secretari responsable ha aclarit als presents que Pereira sí pot exercir aquest dret com a regidor. A banda d'aquesta guerra interna al Partit Popular de Terrassa, el grup municipal del PP ha presentat una moció per destinar aliments al rebost i una moció per una aplicació de mòbil per poder pagar a la zona blava. Guerra oberta al Partit Popular entre el nou regidor no adscrit, Antonio Pereira, i el seu antic grup municipal. El Partit Popular ha presentat en aquest ple de desembre una moció per destinar al rebost d'aliments la part econòmica variable que reben els partits per cada regidor, en una clara referència al regidor que fa unes setmanes ha deixat el Partit Popular, però que manté la carta de regidor. La moció s'ha convertit en una estira i arronsa entre dos bàndols avui enfrontats. L'actitud del trànsfuga suposa un frau electoral a la ciutat, primer a la ciutat, i concretament a quasi 9.000 persones que van votar la candidatura del Partit Popular a Terrassa, motiu pel que aquest senyor va accedir com a regidor, no perquè el votessin amb ell. Un frau. La carga fiscal l'han suportat les classes medias, IRPF, IVA. La devaluación salarial y de activos la han sufrido las clases medias. Las mareas verdes, la marea blanca, son de profesionales y funcionarios. Y la corrupción, como consecuencia de lo anterior, la padecen de manera especial las clases medias porque atenta contra el sistema de valores. I el que hauria de fer és presentar-se per un partit o per l'opció que considerés i guanyar-se els vots i no prendre el lloc i, per tant, cometre en definitiva un frau electoral. Vostè, senyor Pereira, és un trànsfuga, és un usurpador. Llámenme y califíquenme como quieran, no me importa, no. Mi conciencia está ahí. Duras navidades para todos, señor Turmo, no como decía el señor Rajoy. Pero está claro que para este señor Rajoy, para todos aquellos que viven en otro portal y no el de Belén, serán otro tipo de navidades. D'altra banda, el Partit Popular tampoc ha pogut fer prosperar una moció en què demanava una aplicació de mòbil per pagar la zona blava. L'equip de govern ha explicat que aquest projecte ja s'està desenvolupant amb la Diputació de Barcelona, de manera que una mateixa aplicació servirà per diferents ciutats de la província. Nosaltres seguim treballant amb la Diputació, esperem que en breu tinguem la feina enllestida i que en breu puguem disposar d'aquesta aplicació. La Diputació ho està desenvolupant per tots els municipis de la província de Barcelona. Ens acollirem a aquesta aplicació, evidentment, creiem que és un benefici per al ciutadà. Altres ciutats, com Barcelona, disposen d'aplicacions per a mòbils similars que obren un ventall de possibilitats per facilitar i fer més còmode l'aparcament. L'Ajuntament també ha aprovat una moció d'iniciativa on reclamarà recuperar una partida en els pressupostos per fer front al finançament de les escoles bressol. L'Ajuntament reclamarà recuperar una partida en els pressupostos per fer front al finançament de les escoles bressol. La proposta d'iniciativa per a Catalunya Verds denuncia el trencament unilateral del govern dels acords pel finançament i acusa la Generalitat de deslleialtat institucional. La moció també reprova, amb el vot en contra de Convergència i Unió, la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. La política són temes de prioritats i si
algú no entén que la prioritat, amb tots els arguments que es podien donar també abans, i elements d'equitat i d'igualtat d'oportunitats, és invertir en les edats més baixes, doncs llavors estem mal construint les bases d'un futur país. El govern ha arribat a un acord amb les diputacions, amb les quatre diputacions, la Conselleria de Governació, la Conselleria d'Ensenyament, les quatre diputacions catalanes, per fer un pla de finançament de les escoles bressol per a 2 anys. Deixi de banda el finançament de les escoles bressol, sinó que, donades els problemes de tresoreria, els problemes pressupostaris, els problemes de finançament i altres, doncs ha buscat una solució. Però és que les diputacions administren fons locals, no són fons de la Generalitat. Per tant, aquest fons que ara ens donarà per escoles bressol, si no, les diputacions haurien de donar per un altre concepte, perquè el sentit de les diputacions és administrar fons locals. Per tant, això té trampa. Lo que está planteando la señora Rigau es un cambio total y absolutamente drástico de las políticas de financiación de las escuelas, en tanto en cuanto lo que propone es que sean financiadas a través de la Diputación y sin explicar convenientemente cómo va a funcionar. Si se pone a la familia ante estas situaciones límite, las nuevas generaciones se plantearán de manera acertada cómo podrán entrar al mundo ante esta y demás incertidumbres que está generando el Partido Popular y a la que yo antes me prestaba, a niños que no saben cómo podrán afrontar su cuidado y mantenimiento. D'altra banda, el ple ha aprovat una proposta de Convergència i Unió transaccionada amb l'equip de govern sobre el malbaratament alimentari. Terrassa continuarà treballant amb administracions, productors, comercialitzadors, restauradors i entitats implicades per evitar el malbaratament alimentari i buscarà circuits per evitar llançar aliments frescos. També continuarà fent difusió de la importància de no llançar aliments i s'adherirà a la campanya de la Generalitat Manifest de Profit. El proper 2015 hi haurà congelació de les tarifes d'autobús, una proposta que han votat en solitari el Partit Socialista i que ha generat crítiques, sobretot per part de l'oposició, amb l'aplicació de la T blanca. El Partit Socialista s'ha quedat sol en l'aprovació de la congelació de les tarifes de l'autobús per l'any que ve. La resta de grups s'ha abstingut. Tot i trobar bé que els preus no s'apugin, els altres partits s'han mostrat crítics amb l'aplicació de la targeta T blanca només per als majors de 65 anys i han lamentat que el transport públic a la ciutat no sigui gratuït per als col·lectius més vulnerables, com les persones en atur. Una posició crítica en relació a la T65 i també a la T blanca, dado que considero que és mejorable i falta una tarifa en la qual s'aplique la gratuïtat a les persones en situació de desempleo. Es por ello que al contemplar la carencia en este aspecto, en el cual hay que tener muy en cuenta, mi voto será de abstención. Considerem i continuem considerant necessari abordar una autèntica tarifació social per al transport en autobús que reparteixi equitativament l'esforç en el seu finançament en funció de la capacitat econòmica de les persones que viuen a Terrassa i no en funció de l'edat que tenen les persones que viuen a Terrassa. Tot i valorar també positivament la T blanca i que s'abandonés doncs, l'anterior situació del bitllet gratuït només en funció de l'edat, veníem reclamant, pensem, està molt bé aquesta comissió, vull dir que es pugui anar perfeccionant el sistema, però que és possible un major i més detallat esglaonat en funció dels recursos econòmics i que, per tant, pugui arribar més persones com a beneficiàries. Saben que nosaltres vam estar en contra de l'eliminació de la gratuïtat pels majors de 65 anys i, a més, voldríem destacar que, ja que aquella operació es va fer justificant-la també en molt bona part en què hi hauria uns majors ingressos, no només per la, evidentment pels bitllets de pagament, sinó també via les subvencions a les que es podria tenir accés en aquell moment. Creiem que si realment hi ha uns majors ingressos i el servei podia ser viable d'aquella manera, encara que potser no del tot, una part d'aquest major ingrés podria repercutir, com ja s'ha expressat avui mateix en aquest ple, arribar a la gratuïtat per determinats col·lectius, encara que no siguin els mateixos que es bonificaven en aquell moment. Només a tall d'informació, dir que a la ciutat de Terrassa estem incorporats en els títols integrats de l'Autoritat del Transport Metropolità i que precisament en allà doncs, sí que hi ha bonificacions socials pels col·lectius més vulnerables, hi ha uns títols que afavoreixen doncs, aquests col·lectius que en aquests moments estan en fase, estan passant una,
o patint molt més greu la crisi, sobretot amb els aturats. També des de l'Ajuntament, tots aquests col·lectius més vulnerables estan subvencionats. D'altra banda, des del Partit Popular s'ha manifestat la preocupació pel procés per la concessió del servei dels autobusos municipals. Des del govern s'ha informat que el concurs està paralitzat fins que no es resolgui el contenciós obert i que, per tant, es prorroga el contracte programa de TMS. Comencem els esports. Joan Selma ha presentat la seva dimissió com a director general del Club Natació Terrassa a poques hores de l'Assemblea General que l'entitat agarenca feia aquest vespre. La renúncia de Selma arriba pràcticament un mes després de la dimissió de Rafael Clares com a president de l'entitat. En un comunicat emès pel Club Natació Terrassa, Selma explica que dona per tancada aquesta etapa i que a partir d'ara afrontarà altres projectes professionals. Selma també ha tingut paraules d'agraïment per a l'anterior president, Rafael Clares, per la confiança, segons ha dit, que va dipositar per gestionar un club de tanta magnitud i tanta història al darrere. Joan Selma ha ocupat el càrrec durant 2 anys, coincidint amb l'època de Clares a la presidència. L'actual president, Jaume Álvarez, ha agraït en un comunicat la seva professionalitat. Les veus més crítiques, però, acusaven Selma del mal ambient generat a l'entitat en els darrers mesos. El president ha apuntat en un moment determinat amb aquesta línia. El Terrassa vol presentar la seva candidatura a l'ascens davant d'un gran rival i un immillorable escenari. Els de David Pirri s'enfronten al líder, la Pobla de Mafumet, al nou estadi de Tarragona. El partit demà a les 4 de la tarda i amb la presència d'un bon grapat d'aficionats vermells. Sens dubte, el partit més atractiu de la 18a jornada a la tercera divisió serà el que disputaran aquest dissabte a les 4 de la tarda la Pobla de Mafumet i el Terrassa Futbol Club. No només perquè s'enfronten al líder davant d'un equip que vol entrar per primer cop en llocs de play-off, sinó perquè el maig es disputarà al nou estadi de Tarragona, escenari dels partits del Nàstic. La il·lusió és màxima a les files agarenques, que volen recuperar els 2 punts perduts en el darrer partit contra el Prat a l'Olímpic. Bueno, para nosotros es una motivación extra. Ya era de por sí suficiente por enfrentarte al líder, pero aparte ya en ese escenario, o sea, por lo tanto, están los chicos muy motivados, con muchas ganas de jugar y de intentar ganar. Es una buena prueba para nosotros, son 3 puntos en el que lo afrontaremos con muchísimas ganas y con ganas de competir y de demostrarnos a nosotros mismos de que somos capaces. La Pobla de Mafumet porta tota la temporada a la zona alta de la classificació. Presenta la millor defensa del grup, amb només 14 gols encaixats, i n'ha marcat 24, 5 menys que el conjunt de David Pirri, que posseix el millor registre realitzador. L'equip de Martín Posse ve de guanyar 1-2 al camp del Cué, al Vilassar de Mar. El tècnic del Terrassa preveu un partit molt disputat davant d'un gran rival. Bueno, pues un partido en el que los dos equipos van a tener mucha la posesión del balón, en el que se va a ver, pienso yo, a priori un buen juego, en el que pienso que el aficionado puede disfrutar por los dos estilos de juego que tienen los dos equipos, y un equipo de la Pobla pues en el que es un filial con muchísimas ganas, con como he dicho antes, con muchísimo talento, y es el líder porque hace muchísimas cosas bien. David Pirri només tindrà la baixa per sanció del lateral dret Guillem. Jou té molts números d'ocupar aquesta posició al camp. S'espera un bon nombre d'aficionats del Terrassa, ja que s'ha omplert un autocar per viatjar a Tarragona. L'entrada al nou estadi és gratuïta, per la qual cosa no es descarta que viatgin més en el seu cotxe particular i aproximar-se així al centenar de seguidors. El partit, que serà dirigit per Raül Calle Martínez, es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Parlem de bàsquet. Si ahir informàvem del torneig de Reis del Club Natació Terrassa, avui parlem de la segona edició del torneig d'hivern de la Joventut Esportiva Terrassa. Comença aquest vespre al pavelló de Can Jofresa amb equips de màxim nivell procedents de diferents comunitats autònomes. Aquest divendres arrenca al pavelló de Can Jofresa la segona edició del torneig d'hivern de bàsquet que organitza la Joventut Esportiva Terrassa en categoria infantil. Aquest dijous s'ha presentat la competició a l'hotel Terrassa Park, espònsor principal del torneig. Hi participen 6 equips de màxim nivell. Els representants catalans són la Unió Esportiva Mataró, el Sant Adrià i la JET, mentre que de fora de Catalunya arriben València Bàsquet, Estàdium Casablanca de Saragossa i ASO Celaya de Sant Sebastià. Tots els equips, equips de primer nivell, a les seves respectives comunitats,
València Bàsquet és el primer classificat d'infantil de València i Estadion Casablanca també de Saragossa i de Donosti és l'EASO. I Sant Adrià també és el primer classificat aquí a un dels grups de Catalunya i Mataró el mateix. L'objectiu és la promoció de l'esport femení, esport de base i també, lògicament, la competició. El desenvolupament de la fase de grups tindrà lloc aquest dissabte a partir de les 12 del migdia. Els dos primers classificats de cada grup lluitaran per un lloc a la final diumenge a 2:15 de la tarda. No serà l'única activitat de la JET per aquestes festes, ja que el Club Agarenc organitza el 13è campus de Nadal, dirigit a nois i noies d'entre 4 i 12 anys. Serà en dos escenaris, el pavelló de Can Llofresa i l'escola Pau Vila. La gran novetat és que serà en anglès. Seran els dies 24, 29, 30 i 31 de desembre i 2 de gener. Mil persones i 13 carrosses treballaran el proper dilluns 5 de gener per fer una de les millors cavalcades del país. Ses Majestats arribaran en helicòpter a Terrassa a la zona de la Devesa del Parc de Vallparadís. El recorregut serà l'habitual, amb sortida a la plaça del Doctor Cadavall i arribada al Raval de Montserrat, en directe tot per Canal Terrassa. Que sigui una de les millors cavalcades de Catalunya. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Terrassa i el Centre Cultural El Social han treballat conjuntament en l'organització de la cavalcada de la ciutat el proper 5 de gener. La presentació de tot el dispositiu que s'ha preparat per rebre les Ses Majestats s'ha fet a la zona de la Devesa de Can Jofresa, al Parc de Vallparadís. És en aquesta zona on la vigília de Reis, a 4:45 de la tarda, aterraran en helicòpter Melcio, Gaspar i Baltasar. El recorregut serà l'habitual. El seguici sortirà a les 6 de la tarda de la plaça del Doctor Cadavall, pujarà a la Rambla i girarà per 22 de juliol fins a l'estació del Nord. En aquest punt tornarà a baixar pel centre fins a arribar al Raval de Montserrat a les 8 del vespre aproximadament. Allà seran rebuts per l'alcalde a l'atri de l'Ajuntament. En acabar hi haurà un castell de focs. Es mobilitzaran unes 1.000 persones entre organització i voluntaris i es repartiran 12 tones de caramel sense gluten. De dir, és un dels esdeveniments culturals més destacats de l'any a la ciutat, que més participació hi ha, que més gent, més ciutadans i ciutadanes surten cada any en els carrers, convertint-lo, per tant, en una cita excepcional en el calendari festiu de la nostra ciutat. A Terrassa, com sempre, doncs, hi aboquem molts recursos, molts esforços. La novetat és que aquest any hi hauran 13 carrosses, una més de les habituals. Tenim els alumnes de l'aula de música que es van oferir doncs, a col·laborar i a portar una mica més de música a la ciutat. Ens van proposar, com Terrassa és la Terrassa de jazz, la coneixem, faran una mica de jazz nadalenc. Dies abans de l'arribada dels Reis, però, el Patxa Xiu-Xiu serà l'encarregat de recollir totes les cartes dels nens i nenes terrassencs. Arribarà a la ciutat el dia de Sant Esteve a les 6 de la tarda, a l'estació del Nord. Fins al 5 de gener visitarà entitats, associacions i centres cívics. El dia 2 serà als estudis de Canal Terrassa. Ell mateix ja sap que té molta més feina. L'any passat es van recollir pràcticament 7.000 cartes amb totes les visites que es va fer. Aquest any esperem que la cosa doncs, encara vagi a més. Canal Terrassa oferirà el dia 5 un programa especial amb les imatges de la cavalcada i la transmissió en directe de l'arribada dels Reis Mags al Raval. Recuperem la notícia amb la qual obríem l'informatiu. Detinguts a Bulgària, tres joves de 27, 24 i 18 anys, residents a Catalunya que pretenien unir-se a l'Estat Islàmic. Els Mossos d'Esquadra van iniciar una investigació el mes de juny. La policia catalana va alertar les autoritats internacionals i els tres jihadistes han estat detinguts aquest dilluns a punt de creuar la frontera amb Turquia cap a Síria. Dos d'ells són de nacionalitat marroquina i residents a Terrassa i el més jove, brasiler, vivia a Monistrol de Montserrat. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, valorava així l'operació policial. Es tracta de dos veïns de la ciutat de Terrassa i un veí, en aquest cas, de Monistrol de Montserrat, gent jove, de 27, 24 i 18 anys, tots ells barons, dos d'ells de nacionalitat marroquina, amb permís de residència a l'Estat espanyol i un d'ells amb passaport brasiler, la persona més jove, la de 18 anys. El
cos de Mossos d'Esquadra, un cop va conèixer la voluntat d'aquestes persones d'unir-se a una organització jihadista, de fer aquest viatge cap a Síria, va detectar la marxa d'aquestes tres persones i va sol·licitar, a través d'una ordre europea d'entrega i de detenció, la detenció d'aquestes persones per evitar la seva incorporació a l'Estat Islàmic. Es troben, insisteixo, actualment en una presó búlgara, pendents d'aquesta extradició, i el jutjat, de fet, ja ha decretat, quan arribin a l'Estat espanyol, el seu ingrés a presó. Doncs amb aquesta notícia d'última hora ens acomiadem. Dilluns intentarem ampliar aquesta informació sobre aquestes detencions de jihadistes, dos d'ells residents a Terrassa. Igualment podeu continuar informant-vos a través del web terrassadigital.cat i del Facebook i Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Que passeu un bon cap de setmana i ens tornem a veure dilluns. Molt bona nit.